comencem estudiant es diu El problema de l'Índia i es tret de Cròniques de la veritat oculta de Pere Caldés. Doncs poseu el títol, El problema de l'Índia, no oblideu l'accent sobre la I d'Índia. Però què és això? Què esteu fent? Però senyor, és el lip-dub. Tots a Perpinyà, per treure un home, es fa el lip-dub. Crac, la Cerdanya hi serà.